aquests moments. Què us proposo en aquest vídeo? Obrir la consciència per connectar amb les nostres capacitats mentals. Si bé en altres vídeos us he comentat que els tres moviments espontanis de la vida estan relacionats amb la respiració, amb la nutrició i amb la hidratació, hi ha dos moviments estàtics, la regeneració i el que té a veure amb la nostra capacitat mental. Quin recurs mental ens interessa potenciar en aquests moments? La resiliència. Una capacitat que no naixem amb ella i que es desenvolupa per adaptar-se en situacions d'adversitat. I ara n'estem vivint una. Què implica la resiliència? Ser flexibles mentalment per aprendre a adaptar els nostres comportaments a situacions noves, canviants o d'incertesa. Quina actitud potenciarem? I és importantíssim per ser flexible mentalment. La capacitat de viure l'aquí ara. La capacitat de posar atenció al moment present. De quina manera? Amb serenitat, amb quietud, amb tranquil·litat, escoltant, posant atenció. Què us proposo en aquests moments? Bellugarem tota l'energia a través del moviment per connectar el cos amb la ment. Us proposo un repte, una dificultat de moviment que aprendrem a poc i que implicarà desenvolupar l'atenció, l'escolta, la flexibilitat mental. De quina manera? Bellugarem, flexibilitzarem totes aquelles zones del nostre cos, com són les puntes dels dits relacionats amb la nostra capacitat mental. Què implicarà aprendre aquest exercici? Estar present. Amb un ordre que jo us aniré dient i fer-ho des de la calma, fer-ho des de la presència. Anem a començar. Què farem primer de tot? D'una manera molt senzilla, tocarem la punta del dit gros amb la punta de tots els altres dits, d'anada i de tornada. Però vull que ho feu a poc, des de la calma, i que m'ho repetiu un parell de vegades. Suposo que necessitareu veure'm a mi perquè jo us aniré ensenyant els moviments. Un cop m'hagueu vist a mi, serà important que us pugueu veure les mans, que no ho feu perquè m'esteu copiant, sinó que ho feu perquè heu entès el moviment i esteu reproduint el moviment. I us esteu assegurant, perquè ho esteu mirant, que us està sortint bé. Perquè si només em mireu a mi i no us mireu les mans, no sabreu si us surt o no. Anem a fer un segon moviment o seqüència de moviments. El dit gros, per vosaltres de la mà dreta, per mi de la mà esquerra, jo us faré de mirall, anirà a tocar la punta dels altres dits. Després ho farà l'altra mà, anirà a tocar la punta dels altres dits. Dono temps a que ho feu. Després ho farà el segon dit.
anirà a tocar la punta dels altres dits i després ho farà l'altre dit. Quan acabi aquest, ho farem amb el tercer dit. Començarem per la mà dreta. I després l'altra mà. Quan acabi, ho farem amb el quart dit. Després amb l'altra mà. I per últim, amb el dit petit. Anem a continuar. Què us proposo ara? Ajuntareu, posareu les mans així, me les ensenyareu a mi, amb el palmell de la mà. Ajuntareu primer el dit gros. Mireu-vos-el. Després l'altre dit. L'altre. L'altre. I el dit petit. I us quedareu així. I ara separarem els dits, però començarem pel dit gros. Separo un a un, no em separeu ràpid. Un altre, un altre, un altre i un altre. De tal manera que ara els palmells de la mà els heu de tenir mirant a mi. I ara tornarem a fer el que hem fet. És a dir, ajunto, ajunto, ajunto i ajunto. I ara heu de començar a separar-los perquè us quedi com al principi. Per on començareu? Penseu per un instant per on heu de començar a separar-los. Pel dit petit, separo, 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 separo i em queda com al principi. Repetiu vosaltres, una altra vegada. Jo us acompanyo. Ajunto, ajunto, ajunto i ajunto. Separo, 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 separo. Ajunto, ajunto, ajunto. Ajunto i ara separo, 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 separo i em torna a quedar com al principi. Baixem. Respirem una mica. Us en proposo una altra. Posareu les mans damunt dels genolls. I ara ho haureu de fer amb els ulls tancats, però ara em mirareu a mi perquè jo us ho ensenyaré i després ho fareu vosaltres. Començareu pel dit gros, de la mà que vulgueu, per vosaltres la mà dreta, per la meva la mà esquerra, i amb els ulls tancats, fixeu-vos en mi, anireu a tocar just la punta del dit del nas i la mà tornarà al genoll. Fareu el mateix amb l'altra mà, amb els ulls tancats, just a la punta del nas i tornareu a baixar. I així successivament, amb el segon dit, amb el tercer, amb el quart, alternant sempre d'una amb l'altra i per finalitzar amb el dit petit. Anem a començar. Tanqueu els ulls. Comencem per la vostra mà dreta, dit gros,
l'altre dit gros. És important que cadascú faci el seu ritme. El segon dit. Si algú està incòmode amb els ulls tancats, no passa res si els obre. Del mig a l'altre. El penúltim. L'altre. El petit. I l'altre. Molt bé, respirem. Els podeu anar fent. Eh? Avui potser és la primera vegada que els apreneu, potser els havíeu fet. Però si us heu escoltat una mica, heu estat cultivant en vosaltres l'atenció, la presència, la concentració, l'escoltar. Quan escoltem, no pensem. Us en proposo un altre. Dit petit d'una mà, per vosaltres la dreta, per exemple, i aquest dit. Aquest és l'índex i el petit. Els amago i quan torno a pujar, intercanvio. El de la vostra mà dreta ha de ser l'índex i el de la mà esquerra, el petit. I torno, com al principi, en alternant. Una mà. Canviem. Una mà. Canviem. Una mà. Canviem. I una mà. Canviem. Molt bé. Potser alguns de vosaltres trobeu certa dificultat, però està molt bé que la trobeu. I està molt bé que cultiveu i ho feu per aprendre això nou, per donar-li l'oportunitat al cervell d'establir noves connexions. És el que ens està demanant les circumstàncies en aquests moments. Que aprenguem coses noves. Perquè la situació és nova. Us en proposo una altra. Aquí, aquí, i canvi. Aquest és un punt més difícil. Jo us el deixo aquí perquè aneu practicant. Fixeu-vos-hi bé. Fixeu-vos-hi bé. Fixeu-vos-hi bé. Fixeu-vos-hi bé i fixeu-vos-hi bé. Molt bé. Fins aquí tot. Recordeu, la capacitat d'aprendre és la tenim sempre els éssers humans. Sempre. I encara que siguem grans, no hem de deixar mai d'aprendre coses noves. És una bona acció, una de les bones accions que podem fer per tenir una bona salut mental. Un cop més, gràcies, un petó i fins la propera.